A les 7 i mitja donava inici una masterclass de spinning, moment de pujar-se la bici i practicar este esport a l'aire lliure. De la mateixa manera que les altres activitats, esta també va tindre una participació nombrosa. Quasi totes les bicis plenes, tots volien acabar dissabte fent esport a les portes del centre. La masterclass de hoy va durar una hora. Vamos a poner un poquito de temas de todo, ¿vale? Para que la gente se divierta y tipos de gustos de música diferentes, pues que todo el mundo esté a gusto. Y nada, simplemente pasar un rato divertido y ameno. El spinning es una práctica esportiva donde se combina la bici y la música. A més de diferents monitors, un DJ era l'encarregat de marcar el ritme a seguir. Una bona manera per a que l'alt ritme de la classe fora seguit amb intensitat per als participants aproximadament durant una hora, on es va barrejar esport i música, simulant el ciclisme de carretera i on el límit el fica cada participant. Invitaría a todo el mundo que viniese a practicar spinning, más que nada porque es una actividad que cada uno se puede regular. Da miedo al principio cuando lo ves desde fuera, pero no tiene nada, o sea, simplemente cada uno a su ritmo y a escuchar la música y pasárselo bien y ya está. El spinning és una de les activitats que es practiquen des de l'obertura del centre esportiu amb més èxit, amb classes tots els dies, de matí i vesprada.